de nou a Luisito, que apareix ara per la dreta. Luisito despenjat amb Messi. Messi continua el retall de Messi a la mitja lluna. Xut de Messi! Gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 gol. Astúries al Principat de Leo Messi! Gol, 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 gol de Messi! Gol, gol, 300 de Leo! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Leo Messi ha vist que el partit estava complicat i diu, espera, espera, que jo aniré per allà al mig. S'apropa a la mitja lluna, se la col·loca bé a l'esquerra, ajustadet al pal i barraca de Leo Messi! Gol del Barça, gol de Messi! Minut 25 de la primera part, Sporting 0, Barça 1. Arda Turan, sota la pressió de Halilovic, enrere per Adriano, Adriano per Mathieu, mig al camp de Mathieu, Mathieu en Piqué, passada lateral, Piqué buscant una passada interior per Luisito, Luisito amb Rakitic, Rakitic amb Messi, ai, que bona era, la baixa Luisito amb el cap, li torna Luisito per Neymar, ai, per Messi, Luisito per Neymar, Neymar, Messi, gol, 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 gol del millor, gol de la llegenda, gol del millor de tots els temps, gol del mite, gol del millor davanter de la història del futbol, gol de nou de Leo Messi, la jugada de pim-pam-pum amb Luisito, Luisito li ha deixat enrere i Messi xut fort i ben amunt perquè no arribi el Pichu Cuéllar i fer el segon del Barça al Molinón, el segon de Leo Messi. Cristiano, ves parlant, que li vas donant benzina a Leo Messi, gol del Barça, gol de Messi al Molinón, al minut 31, Sporting 1, Barça 2. Busquets, de nou amb Messi, Messi a prop de la mitja lluna, continua, li dona Busquets en curt, jugant al Barça en aquesta zona de 3/4, ara obrint a la dreta per Aleix Vidal, Aleix Vidal aixeca el cap, la passada per Luisito, Luisito dins l'àrea, així d'esquenes, com ell li agrada, ara se la posa bé, continua Luisito, encara Luisito, xuta Luisito, la pilota, gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 xau gol, xau gol, xau gol, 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 Uruguaixa! Luisito Suárez se l'ha posat, ha retallat cap aquí, cap allà, diu espera, espera que te la posaré bé, la posa, la rosqueta, la toca al pal i barraca de Luisito! Gol del Barça, gol de Luisito Suárez, el Barça que mata el partit al Molinón, Sporting 1, Barça 3.